Parlant de limitacions pressupostàries, en el darrer plenari municipal van instar la Generalitat a saldar el deute que manté amb Sant Vicenç dels Horts i que ascendeix a 3,2 milions d'euros. No sé si aquesta xifra és la reconeguda i també la no reconeguda o només la reconeguda. És el muntant de tot el que la Generalitat deu al municipi i per tant nosaltres ens vam afegir evidentment a la proposta de moció per sol·licitar que se'ns donin aquests diners i esperem que vaja, tenim la... O sigui que teniu fil directe. Tenim la certesa que la sensibilitat... No? Sí, els ha respost. Tenim la certesa de que hi ha aquesta sensibilitat. Aviat, diguem-ne, tot i que veiem el vicepresident sovint per Sant Vicenç, tenim de forma imminent una reunió prevista per tal de poder tractar aquest tema. I evidentment aquests diners ens anirien molt bé per poder tirar endavant moltes d'aquestes coses que estem comentant, que són propostes que poden sortir al PAM, però que a nivell de pressupost tens unes limitacions i també de la gestió del dia a dia. De fet, en temes econòmics, a Sant Vicenç s'ha fet un esforç molt important ja de l'anterior legislatura a nivell d'intentar reduir despeses innecessàries per poder reduir el deute existent o de renegociar amb empreses de serveis, de diferents serveis del municipi en millors condicions per tal de reduir costos o fins i tot amb subvencions supramunicipals per tal de poder gestionar. I què fem? Quan tenim superàvit, destinem aquests diners, l'any següent els destinem a serveis socials, a educació, que són els pilars del que dèiem abans, que han de poder construir aquestes mesures per poder sortir d'aquesta situació. Parlant de